Al mes de febrer, encara no fa mig any, centenars d'alumnes es manifestaven davant la porta de l'Ajuntament per la situació del centre educatiu reclamant la construcció de centres de més escoles. Este 2024 s'havien d'invertir 3,68 milions d'euros d'un total de 19,6 previstos fins al 2028 i que van ser aportats pel nou executiu autonòmic de PP i de Vox, que va dir que li canviaria el nom i cognoms al programa i que igualment el Ramoncit estaria acabat al 2028. Almenys va dir en persona el senyor Valcárcel al Ramoncit això. Ens trobem com el conseller Rovira no construeix els centres educatius que el president Carlos Mazón havia dit que duria endavant de forma express a través del pla edificant. Ja entenem d'on va vindre la negativa, per tant. De moment els diners no han arribat, ha passat un any de legislatura i no ens agradaria arribar al 2027 en una primera pedra, que és el que ens temem. Benicarló ja va aprovar una moció plenària nostra que reclamava el compliment de l'edificant. A l'última comissió informativa se'ns va dir que no hi ha notícies d'este nou centre. És un prec que este centre educatiu, per favor, no es retrase ni un sol dia més. Gràcies.